L'objectiu d'aquest parc neix una mica per la necessitat que tenim a Arinsal a l'estiu de que hi hagi una mica de dinamització pels hotelers sobretot i per fomentar aquest atractiu turístic sobretot familiar. Està enfocat molt a famílies, com podeu veure les activitats són totes enfocades a compartir. Tenim activitats com tir amb arc, minigolf, també llits elàstics i estem esperant un inflable gegant per a que vingueu a disfrutar. També tenim diverses activitats dins del bosc, una orientació i trobar el missatge ocult i una altra de caçar elements naturals. Més o menys aquestes són les activitats. Estarem tot l'estiu, de dilluns a diumenge, de 11 del matí a 7 de la vesprada. I fins a octubre, fins mitjans d'octubre, els caps de setmana. Aquí us esperem amb moltes ganes de que vingueu a divertir-se.